El 43% de les víctimes d'accidents de trànsit l'any passat donaren positiu en alcohol, drogues o psicofàrmacs. És una xifra inassumible. De mitjana, el 70% presentava una taxa d'alcohol superior a l'1,2%, quan la màxima permesa és de 0,25. La majoria, homes d'entre 25 i 55 anys. Va augmentar la presència d'alcohol i se manté la de drogues i psicofàrmacs. Davant aquestes xifres, insisteix la DGT, tolerància zero des de la primera copa. L'any passat es feren més de 75.000 controls de drogues, quan l'any 2012 només se'n feren 1.200, i entre 5 i 6 milions d'alcohol. Hemos dado un salto impresionante de control de un factor que sabemos que es relevante para la producción de los accidentes. Una vigilància que fins i tot ja poden fer nosaltres mateixos abans d'agafar el cotxe amb dispositius com aquests. Tiene un 90% de fiabilidad y en 8 segundos más o menos sabes el resultado. Este de aquí es un poquito más efectivo porque tiene boquillas esterilizadas y en unos 5 segundos te dice el resultado. El cansament és un altre factor de risc al volant, per això un any més es llança la campanya Un refresco, tu mejor combustible, que amb cares conegudes i en clau d'humor dona consells per fer front sense perill, quilòmetres i quilòmetres. Va a tomar un refresco. El primer, si anem acompanyats, fer torns, comprovant però que la meitat no ho fa. Sempre duc jo el cotxe, almenys quan és el meu, sempre duc jo el meu. El tipus de carretera o la intensitat del trànsit són els factors que produeixen més fatiga dins el cotxe. Per combatre-la, cadascú té els seus trucs. Música y hablando con el copiloto. Aire acondicionado, refrescarte o bajar las ventanas en caso de que no tengas aire. Picó als ulls, visió borrosa, pèrdua de la concentració, moure's de manera excessiva i la deshidratació ens indiquen que arriba l'hora d'aparcar.